Benvolgudes famílies! Un any més, els vostres fills i filles acaben un altre curs escolar. Enguany, en una situació excepcional que recordaran tota la seva vida i que de ben segur marcarà un abans i un després. Tot i això, el temps no s'atura i cal prendre decisions. Decisions que començaran a traçar el seu futur acadèmic i personal. Amb aquesta presentació volem acostar-nos i ajudar-vos en la tria que començarà a definir els seus interessos. Comencem fent un resum del sistema educatiu a Catalunya. Quan un alumne finalitza l'etapa d'escolarització obligatòria, és a dir, quart d'ESO, depenent dels resultats, té diferents opcions. En cas de la no obtenció del graduat, un alumne pot optar a un programa de noves oportunitats, a un curs professionalitzador del SOC o bé a un programa de formació inicial. Un altre escenari és el de l'alumnat que sí obté el graduat. En aquest cas, es pot optar a un programa de la Casa d'Oficis, o bé a un batxillerat, o un cicle formatiu de grau mitjà, o ensenyament professional de música, dansa, disseny o esports, que venen a ser com un cicle formatiu de grau mitjà, però amb una prova d'accés. Què és un PFI? Un PFI és un programa de formació inicial, adreçat a alumnes d'entre 16 i 21 anys, que duren un any, en grups reduïts, molt pràctics i amb unes tutories molt personalitzades, precisament per assegurar la continuïtat i el seguiment de l'alumnat. Cal remarcar que un cop acabat el PFI, si l'alumne ha assolit una nota igual o superior a 8, pot accedir directament a un cicle formatiu de grau mitjà, sempre quan hi hagi places vacants. Quina diferència hi ha entre una formació professional i un batxillerat? Són vàries. En primer lloc, la durada. Un cicle formatiu sol ser més llarg, 2 anys de grau mitjà i 2 anys de grau superior. En canvi, en un batxillerat, la durada sol ser de 2 anys, més la selectivitat. Els cicles inclouen pràctiques en empreses, de manera obligatòria. En canvi, el batxillerat inclou pràctiques de manera voluntària al segon curs. Puc accedir a la universitat des d'un cicle formatiu? Sí, un alumne pot accedir a la universitat tant des d'un cicle formatiu de grau superior com des del batxillerat. Cal tenir en compte que des del batxillerat s'haurà de fer la selectivitat. Les notes d'accés a un grau universitari són les mateixes? La nota d'accés als graus és sobre 14. La diferència és que un cop finalitzat el cicle formatiu de grau superior, molts alumnes opten per fer la selectivitat, ja que la seva mitjana és sobre 10. Si escollo fer un cicle formatiu, què he de tenir en compte? En primer lloc, la durada. En segon lloc, que ens agradi. I en tercer lloc, que a diferència del batxillerat, s'hi accedeix amb nota, amb la nota mitjana dels cursos de primer, segon i tercer d'ESO. Parlem ara del curs vinent, quart d'ESO. L'últim curs de l'etapa d'escolarització obligatòria i el més important, ja que metafòricament equivaldria al seu passaport per accedir a fer allò que els agrada. Aquí tenim la distribució horària. Vegem que dins d'aquesta distribució horària tenim 9 hores d'optatives. A l'hora d'escollir les 3 optatives que compliran aquestes 9 hores de l'horari, cal que ens fem una pregunta clau. Què faràs quan acabis quart d'ESO? Què t'agradaria fer? No tots els alumnes ho tenen clar, i és per això que en aquest punt cal valorar els interessos, però també les aptituds i actituds de cadascú. I aquí tots hi juguem un paper molt important: famílies, professorat i alumnes. Vegem ara els diferents escenaris. Si un alumne escull l'itinerari 1, és a dir, el batxillerat científic, haurà de cursar com a matèries optatives obligatòries biologia i física i química i podrà escollir una d'entre les 5 matèries ofertades, que són visual i plàstica o informàtica o tecnologia o economia o francès. Tinguem en compte que el francès tan sols es pot escollir si se n'ha cursat altres anys o se'n pot acreditar un nivell similar. En cas de decantar-se per un itinerari 2, és a dir, un batxillerat tecnològic, l'alumne cursarà com a optatives obligatòries tecnologia i física i química i podrà escollir-ne una d'entre visual i plàstica, informàtica, biologia,
economia o bé francès. Si un alumne escull l'itinerari 3, el batxillerat humanístic, haurà de cursar les optatives obligatòries de llatí i filosofia i podrà escollir entre informàtica o economia o francès. I en cas que un alumne prefereixi l'itinerari 4, que és el batxillerat social, haurà de fer economia i filosofia com a matèries optatives obligatòries i podrà escollir entre informàtica, llatí o francès. Per a aquells alumnes que ja tenen molt clar que voldran seguir un cicle formatiu de grau mitjà o bé pels quals els resultats no han set prou òptims i per tant es preveu que no graduïn i que la seva sortida sigui un PFI, caldrà que escollin 3 d'aquestes 6 matèries ofertades, o bé música, informàtica, visual i plàstica, ciències aplicades, economia o francès. Repetint, 3 optatives a escollir. Què caldrà tenir en compte a l'hora de fer aquesta tria? Doncs bé, que l'acompanyament a l'hora d'escollir amb criteri l'itinerari de l'alumnat per part del professorat, però també dels pares, cal estar sempre en funció dels interessos i les capacitats i habilitats de cada alumne. Hi ha d'haver un compromís i acceptació d'allò que s'ha escollit. Hi poden haver resignacions per qüestions organitzatives. I aquestes, si es produeixen, seran sempre en funció de la nota mitjana de tercer curs de l'ESO. Sota cap concepte, un alumne podrà canviar d'optativa simplement perquè no li agradi allò que ha escollit. Les matèries escollides no vinculen directament a estudis posteriors, és a dir, un alumne pot haver escollit un itinerari i, posteriorment, al cap d'1 o 2 anys, pot canviar i això no li tancarà portes, al contrari. I per últim, si es vol convalidar una matèria optativa, o d'educació física, o de música, o dansa, caldrà que ho comuniqui al tutor individual perquè es pugui gestionar. Per a més informació, es pot consultar a les següents pàgines web, questudiar.gencat.cat/es/estudis o bé a unportal.net. I res més. Recordeu que l'educació és el passaport cap al futur. El demà pertany a aquells qui es preparen per ell avui. I sobretot, pregunta't si el que estàs fent avui t'acostarà al lloc on vols ser demà. Gràcies per la vostra atenció. Institut La Plana.